Quina llanterna més estranya! Què deuen voler dir aquests números? A veure, pren el primer. Una fulla de pi i una fulla de faig. Ah, ja ho tinc! La fulla de pi i la de faig tenen una composició diferent d'elements. La fulla de pi té més carboni i menys hidrogen i fòsfor que la de faig, perquè viu en ambients més secs i amb un sòl menys fèrtil. En canvi, la fulla de faig és més tova i està més protegida per un sòl més humit i ric i per tant no li cal tant de carboni. Amb aquesta llanterna veiem la diversitat d'elements, l'elementoma. Prem el segon. A veure... Oh! Aquí veiem els ancestres de les persones, l'evolució de l'espècie, l'Homo sapiens. Amb aquesta llanterna veiem com la diversitat genètica fa evolucionar les espècies. El tercer. Mira, mira! Quina diversitat d'organismes vius que hi ha! L'evolució de les diferents espècies ha donat lloc a un esclat d'organismes diversos. Els fongs, com els bolets o les floridures. Els protists, organismes unicel·lulars amb nucli. Les moneres, també unicel·lulars però sense nucli. Els vegetals, com les plantes o els arbres, i els animals, com nosaltres mateixos. Aquesta llanterna ens mostra la diversitat d'organismes vius. La quarta. Oh, que bonic! Això és el Pedraforca. Quina varietat d'animals i vegetals que hi ha! Ja ho tinc! Aquesta llanterna ens mostra un ecosistema, és a dir, les relacions que hi ha en un espai entre els diferents organismes vius. I d'ecosistemes n'hi ha un munt, ja que hi ha una pila d'ambients diferents al nostre planeta. Els rius, els mars, els boscos, les zones polars... Bé, no acabaria mai. La quarta llanterna ens ensenya la diversitat d'ecosistemes. I encara n'hi ha més! I l'últim? El planeta Terra! El planeta on vivim amb aquesta biodiversitat d'ecosistemes, d'organismes vius, de genètica i d'elements. Un planeta que ara més que mai hem de conèixer, estimar i, sobretot, tenir-ne cura.